Bé, avui des de l'oficina institucional de Junts per Catalunya a les Terres de Lleida hem anat a visitar i acompanyar i a donar tot el recolzament i suport als moments difícils que està passant l'empresa de Cursa la 101 Sessió. Acte seguit també ens hem traslladat fins al cel de Rubió o Rubió de Baix a conèixer aquestes vinyes, aquest celler que està en auge i que la Judit, la seva propietària, està ensenyant. Ens han acompanyat a la visita tant diputats del Parlament que han pogut, els diputats de la Diputació, per d'aquesta manera estar al territori, amb el territori, tant amb una empresa que realment ho està passant malament i que pensem que hem d'estar amb ella com una empresa que és una petita empresa com les moltíssimes que tenim al territori que hem de potenciar.